A cap de matí, una cinquantena de persones han participat a la caminada popular organitzada per l'ACR de Migjorn per reclamar l'obertura de les barreres de minigaus nous, que des de fa 4 anys impedeixen el lliure accés per aquest camí. Des de l'ACR ens han explicat quina ha estat la pretensió d'aquesta caminada d'avui. La pretensió d'aquesta caminada i de tota la campanya que ha començat l'ACR és reivindicar la reobertura del camí que consideram, o bueno, tot indica que és públic o per on s'havia passat sempre de forma lliure i intentar que l'administració reactivi el tema i fer un poc més de consciència a la gent, tant del municipi, tant de Migjorn com de tot Menorca. També des de la coordinadora de Camins de Menorca es fa un seguiment i es reclama l'obertura d'aquest històric camí. Però actualment, com estan les coses després de 4 anys? Aquí tot segueix igual, perquè està tot aturat, no sabem res. En documentació històrica i jurídica està molt clar que el camí és públic, però no s'actua per part de l'administració i està engrunat. Camí Ferreries, camí de Vinigaus.